Aquest estiu, Arenys de Lledó canviarà les sabatilles de riu per les xancletes de piscina i és que este municipi obrirà un nou espai per al bany. Fins ara els veïns es refrescaven al riu Algars, una zona que a causa de la sequera ja no és practicable per al bany. Arenys era un dels pocs pobles del Matarranya que no disposava de piscines municipals i des del consistori afirmen que és un equipament necessari per la localitat. Som dels pocs pobles del Matarranya que no tenen piscina, sempre hem depengut del riu Algars i el riu Algars des de fa uns anys no està practicable per al bany. Sempre hem presumit dels nostres tolls i la veritat que en l'actualitat el galeró, que és el principal, no està apte pel bany. Encara queden per polir petits detalls, per això la previsió és que el servei pugui obrir durant la segona meitat del mes de juliol. Falten detalls de construcció, però són mínims, i després ja tenim molt adelantat tot el tema dels permisos de sanitat pública. Un cop tinguéssim, evidentment, l'execució feta i finalitzada, i després el vistiplau de sanitat pública, la intenció és obrir. Això on aniríem, calculo jo, a la segona quincena de juliol. Les piscines han suposat per al consistori una forta inversió que han aconseguit a través de remanents, subvencions i un préstec a interès zero per part de la Diputació de Terol. Ens ha suposat una inversió bastant forta, sempre gràcies a ajudes del Fons d'Inversió de Teruel, del FITE. El 2020 ens van concedir per fer este got, que és el got principal, i després, gràcies a l'últim FITE, que és el del 2023, hem acabat tot el que és l'entorn, l'edifici de serveis, les platges, els remanents de l'Ajuntament i l'ajuda de Diputació en quant a caixa de cooperació, que són uns préstecs a interès zero, a tornar en 20 anys, i en possibilitat de retorn anticipat sense comissió. Les piscines estan plantejades per integrar-se al paisatge i l'entorn. Esta zona d'aigua és la primera part d'un projecte més gran que inclourà en un futur una zona de pícnic, de jocs i un auditori.